Jo us faré una breu explicació del 14è Congrés de la JCC, que començarem aquesta tarda a la ciutat de Mataró, sota el lema Energies Renovades, que a més celebrarem després d'enormes canvis en el panorama polític, electoral, social i econòmic d'aquest país, no? Els canvis de colors dels governs, la baixada de recolzaments electorals del projecte socialista, l'abaixament de la crisi econòmica durant els darrers 3 anys o la dramàtica situació de la joventut seran el que marcaran l'agenda del Congrés. Aquesta nova realitat el que ha de comportar seran noves idees, noves propostes i també nous missatges que haurem d'adreçar com a organització. Nosaltres diem que haurem d'afrontar un nou mapa de coordenades a l'hora de fer política. També necessitarem una nova orientació política com a organització, com a Joventut Socialista de Catalunya. I en aquesta nova orientació política, la reivindicació, la mobilització i l'activisme seran al centre del nostre dia a dia. El nostre full de ruta serà organitzar la resistència i construir l'alternativa. Dos cares de la mateixa moneda pel projecte socialista durant els propers anys. Coincideix també amb una nova etapa pel Partit Socialista de Catalunya, pel PSC, i per nosaltres és una oportunitat per redoblar les complicitats i les sinergies que tinguem amb el nou PSC. La Joventut Socialista de Catalunya és una eina indispensable pel conjunt del socialisme català, al servei de la joventut d'aquest país, no? I tenim la prioritat de defensar i protegir una generació greument afectada per la crisi. La JCC traslladarà al PSC també durant aquest cap de setmana la necessitat de situar en el centre de l'agenda política institucional d'aquest país la realitat juvenil, els seus problemes i els seus anhels. I el primer problema, com bé s'ha indicat aquí en aquesta roda de premsa, és l'atur juvenil pel nostre país. Un drama socioeconòmic que també tindrà enormes conseqüències institucionals si no som capaç de fer-li front. Estem desaprofitant enormes inversions en formació i talent necessari per sortir de la situació actual. I la reforma laboral que ha tramitat fa ben poc el Partit Popular amb el vistiplau de Convergència i Unió, l'únic que farà serà agreujar aquesta situació laboral. Nosaltres combatrem aquesta reforma i defensarem els drets que hem anat conquerint durant les darreres dècades. I per començar ho farem cridant a la mobilització, a la vaga general. Una reforma, una vaga general que intenta aturar una reforma que el que busca és una baixada generalitzada de salaris. Això és el que busca aquesta reforma laboral. I ho fa pensant que la devaluació interna dels salaris d'aquest país són la solució per guanyar competitivitat. Un greu error que comet el govern i ho fa amb el vistiplau de Convergència i Unió. Nosaltres creiem que comportaran eros massius en aquest país, una flagrant inseguretat laboral, funcional, salarial o geogràfica. Les seves conseqüències seran que gairebé tots els acomiadaments trobaran algun supòsit legal per ser procedent i de facto dinamitarà la negociació col·lectiva com l'hem conegut fins ara. I tot això amb el segell del Partit Popular i el vistiplau del govern de la Generalitat. La veritat, el que més greu sap és que s'estigui utilitzant com a coartada de tot això l'atur del nostre país, quan d'antuvi tant el president del govern com ho fa el govern de Catalunya reconeix que és una reforma que no crearà llocs de treball. Quan el govern de Convergència a Catalunya ja fa un any i mig que governa aquest país i no ha fet absolutament res per afrontar aquest problema dramàtic que tenim, que és l'atur de la gent més jove. Tenim un conseller d'ocupació que la veritat s'ha donat el luxe de donar classes de japonès al Parlament o citar Shakespeare, però no ha pensat ni un segon en com fer front a una taxa d'atur juvenil que supera el 50%. I us ho diu algú que ho coneix molt bé, que coneix molt bé en la seva generació el que està vivint la gent més jove d'aquest país. La veritat és que afebliment dels serveis públics, pèrdua de drets laborals i una brúixola de l'actual govern on només està el dèficit, postergant a mals menors la recessió o l'atur. I sabeu quina és la realitat d'aquest país? La realitat és que nosaltres, de forma sigilosa, estem deixant de ser allò pel que sempre ens havíem sentit molt orgullosos, que és una terra d'oportunitats.
Aquest país, Catalunya, sempre s'havia caracteritzat per això. Ha vingut gent de tot Espanya durant moltes dècades, però també gent de tot el món durant la darrera a buscar un futur millor. I la veritat és que amb esforç i amb treball l'hem anat pogut construir plegats, l'hem anat pogut construir junts. I això que som tan propi del que som està desapareixent. I està desapareixent amb el silenci còmplice d'un govern paralitzat. Tenim la primera onada d'immigrants de Catalunya des de la postguerra. Potser això no ocupa portades als diaris, però és el problema més greu que afronta aquest país i el que malauradament no està ocupant l'actual govern de la Generalitat.